El pàrroc de Sants Joans, Rafa Reig Armiñana, va celebrar ahir diumenge les noces d'argent sacerdotals. Reig contava emocionat a Cullera TV com ha viscut estos 25 anys dedicats a Jesucrist. Mira, no sé si podré dir tot en paraules el que vull dir després en el sermó, però el ser sacerdot és el més gran del món, poder donar la vida, que és donar la vida per Jesucrist, per els homes, per l'Església i pel món. I donar la vida és rebre-la. I jo la tinc en abundància i la tinc en plenitud perquè Déu me l'ha donat, i no és per mi, i és per a vosaltres i és per a tots. I estic feliç de poder servir i 25 anys i tots els anys que Déu vulgui en esta vida i després eternament en el cel per ajudar i alabar i beneir a Déu per sempre. Rafa Reig ha estat apartat de les seues tasques parroquials fa unes setmanes degut a problemes de salut. Tornava ahir diumenge a presidir la celebració amb moltes més forces per viure, ja que per a ell la malaltia suposa una oportunitat per evangelitzar. Això és una meravella de Déu, no? L'enfermetat és una carícia de Déu que t'apropa cada volta més a d'ell, perquè Déu mos estima, no? I mos estima en infinita ternura i en carinyo. I en tot moment he sentit la força de la Mare de Déu que m'ha sostès i que m'ha portat ella de la mà i que em manté en felicitat i en alegria per a poder donar testimoni a tots de l'amor de Déu. L'església dels Sants Joans de Gom a Gom va ser l'escenari de l'Eucaristia dedicada al seu sacerdot, que a més va ser concelebrada per una vintena de companys rectors d'altres parròquies que van voler acompanyar-lo en aquests moments tan especials. Ha sigut molt important perquè que un rector complís els 25 anys i rodejats de seus germans sacerdots és un aconteciment molt important per Cullera, més Rafa, que s'ha donat la circumstància de que està malalt, ja tots ho saben, s'han juntat per així un reconeixement de la gent, encara que l'homenatge suprem és al nostre Senyor, però el nostre Senyor escollís persones com a retors per a que representen així, en aquest cas a Rafa, que fa 25 anys, i hi ha 3 més, molt bé. Una commemoració molt important per a Reig, que tal com explicava l'homilia feia 25 anys que s'ordenà de sacerdot, amb la mateixa casulla que estrenà i amb la mateixa intensitat de vocació i dedicació a Déu. Ja en el mes de gener tindrem un consell de pastoral i ell mos va dir que un any feia els 25 anys i que volia celebrar-ho en una Eucaristia per donar gràcies a Déu i després en un agape. I després vingué que caigué mal, ja no ha tornat a la parròquia, sinó que està en la seva família en València recuperant-se i nosaltres, el Consell, ha seguit totes les instruccions, que és el que ell volia. Fer-se l'Eucaristia, que assistiren totes les persones que han estat en contacte amb ell durant els 25 anys, han sigut invitats totes les personalitats, tots els grups de Cullera, totes les associacions, i la resposta ha sigut boníssima perquè la Iglésia, quan així a proclamar la lectura, donava goig perquè estava a rebossar i molt contents. La família de l'homenatjat participà també en la celebració i destacar la gran vocació sacerdotal que té Reig, que des de ben menut ha viscut en la fe gràcies als valors que li van transmetre els seus pares. Molta emoció, 25 anys per a donar gràcies a Déu de la fidelitat per tantíssimes coses i per les dons que ens dona cada dia, especialment a ell en aquest temps, de poder exercir la llavor ministerial en tants pobles, en tantes persones i últimament a Cullera. Molts cullerencs es van volcar ahir en la celebració dedicada a Reig, en les ofrenes, els precs i altres moments importants de l'Eucaristia. Els fidels li van fer este xicotet homenatge a Reig. No solamente por el hecho de que él esté ahora en una situación difícil de salud, sino porque ya de por sí él es una persona que se ha volcado mucho en la parroquia, ha movido mucho la juventud, a los matrimonios y a todos y nos ha dado muchos ánimos siempre y ante eso tenemos que responder, que ante una fiesta tan especial tenemos que responder. L'acte, com és tradició, finalitzà amb un besamans multitudinari. Tots acudiren a felicitar el pàrroc i a rebre la seva bendició.